personal, una presentació una mica particular que m'ha comentat, i res, moltes gràcies per vindre, que sapigueu que també tenim una exposició de Joan Amades aquí a la planta de baix, i res, doncs, a disfrutar. Moltes gràcies, endavant. Volguts amics, coneguts i saludats, qui us parla, Amadeu Carbó, fill del Guinardó, us vol relatar vida i miracles de Joan Amades, d'ofici conservador i notari de la nostra cultura popular, que fa més de 125 anys va treure el Massarró, o el Caparró, pels carrers barcelonins del barri del Raval. Amb pentes i rodolons, l'home en qüestió va deixar testimoni escrit de com érem, què fèiem, què celebràvem i com somiàvem. Ara i com a just homenatge a l'insigne folclorista, farem un acte d'agraïment a qui va ser el garant de tot allò que és tradicional. Pareu orelles, estigueu atents, que la conferència comença ara mateix. Las doce han dado y sereno, y a capell de conill, y a capell podrà paire, de l'art cavalluga, sardineta, sardineta, esmolet, tisora i ganivet, torrades calentes, baixeu ara que fuen, calentes i pudentes, de les 8, 7, dolentes. Envoltat d'aquest risc, univers sonor, de carrer, recollit al llibre Les veus del carrer, va néixer Joan Amades i Gelats, un calorós 23 de juliol de 1890. Al carrer del peu de la creu número 15, al barri del Raval, barri obrer, agitat i efervescent d'activitat. Els baladrers, les sirenes de fàbrica i les xamaneies configuraven el seu paisatge de creixença. Teresa Gelats i Blai Amades eren els seus pares, ella calcetera i ell serraller d'ofici, però que per qüestions de salut va haver de deixar-ho. Amb el temps, la família Amades i Gelats van regentar una draperia on es guanyarien les garrofes. En Juanito, nom amb què es coneixia el petit Amades, sembla ser que va ser un noi espavilat i llest com la gana. Després d'una llarga estada a Bot, a la Terra Alta, al Juanito, i per un desig del pare, va ser escolaritzat. L'aventura acadèmica de l'Amades finalitza molt d'hora, ja que amb només 9 anys ha de deixar el col·legi Víctor Hugo per enfrontar-se, com ell diu mateix, a les errors de la vida, com per exemple, treballar a la draperia dels seus pares. Del seu periple escolar, podem destacar unes característiques que seran definitòries del personatge i que acompanyaran al llarg de tota la seva vida. Per un cantó, l'avidesa pel saber i l'esperit de treball, i per l'altre, la dificultat visual d'eficiència que va suplint amb una memòria prodigiosa i formidable. Aquest n'és la mare. Aquest fa les sopes, i aquest se les menja totes. I aquest diu, piu, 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 que no n'hi ha pel cada nit. La gallina punicana posa un ou cada setmana, pon-li un, pon-li dos, així fins a 10. I acaba dient, la gallina de la seu diu que amaguis aquest peu. Una plata d'enciam ben amanida, ben amanida, una plata d'enciam ben amanida, mol i sal, sucarem un tros de pa per qui toqui, per qui toqui, sucarem un tros de pa per qui toqui anar a amagar. Aquestes cançons, recollides en jugada d'Amades, probablement les cantava l'Amades en els jocs d'infant, quan, a la draperia, li donaven descans. No oblidem que encara era un nen. Joan Amades reconvertí la draperia que regentaven els seus pares en una parada de llibres vells. Només tenia 12 anys. Quan, per la seva iniciativa, reconverteix el negoci familiar, aquesta nova orientació del negoci esdevindrà en una de les claus de la seva formació. Tot allò que entrava a la parada i que despertava el seu interès era llegit i després la tornava a la parada per ser venut. A mesura que es feia gran, a mare se li incrementaven les ganes de saber, la curiositat de conèixer tot allò que l'envoltava, per aprendre coses noves, i aquesta inquietud el portà amb tan sols 15 anys fins a l'Ateneu Enciclopèdic Popular, situat al seu barri, al carrer del Carme, i que havia nascut poc abans amb la vocació d'ajudar a l'educació dels obrers, d'aquells que no tenien accés a la instrucció. Era un lloc on instruir-se,
però també un lloc de reunió per llegir i canalitzar les inquietuds. S'hi feien classes nocturnes, conferències, tertúlies. L'Ateneu suposa per Amades abocar-se en un món desconegut. Aquí entra en contacte amb persones amb una gran inquietud cultural i amb diferències i amb iniciatives diverses. Amades s'hi troba bé, s'hi passa hores i hores i participa activament en diferents seccions. La secció d'excursions, aquí el veiem, és el de dalt, el del mig, el que queda comptant per aquí, el de dalt de tot el segon. La secció de ciències naturals, la secció d'esbarts de folklore, on en Sebastià Giral comencen a recollir cançons populars per editar-les en els butlletins de la secció.